dia. A l'Autònoma de Barcelona, allà estudiava tan bon home, de pare fotògraf i mare editora, i un germà amb aficions semblants. Vivia gràcia enmig de la desgràcia d'un país oprimit, una llengua vivint en perill, i la va defensar espasa i punyal, baixant valls, pujant cims. Ell sempre va obrir camins, un llegat que ha deixat pels nous temps que vindran. Són les petites coses amb les que aconseguiràs que el català se'n vagi amb estafany. 25% de castellà a l'escola, l'obierno espanyol a punt. Al final ja anirem acabant, que és hora de sopar. Jo podia cantar molt més, però al Miquel se li han acabat els meus diners. Mireu, doncs, ara aquí ve, que és l'any del Joan Fuster. Us deixo amb aquests dos, la Lola Banyonis.